Bé, passem a la tercera part de les nostres presentacions, que és molt més breu que les anteriors, que és una reflexió sobre quina hauria de ser l'agenda d'actuació, no? Les pautes d'actuació davant de l'impacte d'aquesta llei que hem presentat avui i de les eines que hem presentat avui. Quan feu els cursos de comunicació aquí a l'escola, segur que us han dit que heu d'estar molt atents a les reaccions de la sala. Si no, heu de fer els cursos a l'escola. Hi han hagut dos interaccions interessants. Una, quan em sembla que era, no sé qui ha preguntat, vosaltres les ha preguntat, com esteu de paper? I ningú ha dit que no tingués paper sobre la taula, i entenc que vol dir que no tens paper, que segueixes tramitant moltes coses en paper. Vol dir que la nostra realitat és que seguim tramitant moltes coses en paper i que d'aquí 7 a 8 mesos haurem de començar a deixar de tramitar coses en paper, segons hem vist. I després n'hi ha hagut una encara més interessant, quan ha sortit indirectament el tema de pressupostos i tothom... Per tant, hem de fer-ho i hem de fer-ho en una situació de contenció pressupostària. La situació de pressupostària, també no ens enganyem, no és cap sorpresa pels aquí presents, perquè quasi ha estat el nostre context natural de vida en els últims 4, 5 o 6 anys, els que portem molts anys, en recordem algunes altres èpoques. Per tant, certament hem de resoldre aquest problema i l'hem de resoldre en un context de poca o molt poca disponibilitat pressupostària. Per tant, a partir d'aquí, nosaltres plantegem una agenda que un dels elements principals, com veurem, és prioritzar. Presentem una agenda que és un suggeriment. Diguéssim, tot això s'ha d'adaptar a les realitats de cada una de les vostres unitats. Plantejaríem una agenda a desenvolupar en els propers 7 o 8 mesos per arribar a l'octubre amb algun d'aquests temes resolts i a partir d'aquests 8 punts. Llavors aquí és quan no ens toca més remei que respondre allò. Però si segueixo tramitant a partir del mes d'octubre en paper, què passa? D'entrada passa una cosa òbvia, que és que no estem donant compliment a la llei. No estem donant compliment als requeriments de la llei. Ara, la segona pregunta és, però la resolució que emeti en paper o l'expedient que tramiti en paper a partir del mes d'octubre, tot i que no compleix els requeriments de la llei, serà nul, anul·lable, conservarà validesa, etcètera, etcètera. La nostra posició, a partir de les consultes que hem fet, i tot i que hi poden haver posicions jurídiques més fonamentades que per ara no s'han manifestat, és que no estem davant una resolució en paper a partir d'octubre, no estaríem davant d'una actuació nula ni anul·lable, però sí que tindria alguns defectes de forma importants. Però no seria, en aquest sentit, conservaria els elements essencials de validesa. També és un element que sumem en aquests tres, d'existència del paper, dificultat pressupostària i alguns problemes inicials de defectes no invalidants en la tramitació en paper que apareixerien a partir de l'1. Bé, a partir d'això, nosaltres proposem aquests 8 punts. El primer que s'hauria de fer, un cop tornats a les vostres unitats i comunicada els continguts d'aquesta sessió també al subdirector que us correspongui, al director que us correspongui, etcètera, etcètera, s'hauria de fer una anàlisi de què estem tramitant a la nostra unitat i identificant el percentatge i tipus d'expedients que es fan en format paper i els que es fan en format electrònic, per veure la magnitud global del problema. Jo, si estic en una unitat que el 80% ja ho fa amb electrònic perquè té unes eines de tramitació determinades, etcètera, etcètera, és un problema molt més petit que si és la situació inversa, 80% en paper i 20%. Per tant, primer, analitzar realment
quants expedients tramita i quants d'aquests faig amb un suport o amb un altre. Aquesta anàlisi recomanem que a més es faci ja contactant amb l'àrea d'organització del departament i demanant la seva col·laboració. La solució d'aquests temes serà sempre de la mà de les àrees d'organització dels departaments que tenen l'expertesa en aquestes qüestions, en com posar en marxa tràmits electrònics, etc. A partir de l'anàlisi d'aquells expedients o procediments en format en paper, identificar aquells que cal prioritzar. És a dir, quins hem de passar de paper a electrònic primer? Nosaltres recomanem, en primer lloc, aquells que tinguin una complexitat jurídica determinada o elevada. Major conflictivitat, podríem dir-ho d'alguna manera. Penseu que el seguir tramitant en paper afegirà a la possible complexitat o conflictivitat jurídica un element afegit que no és invalidant, però és un element afegit, que és un defecte de forma. Per tant, en allà on veieu una complexitat jurídica important amb els expedients que tramiteu, això podria ser un element també de priorització, juntament amb altres. Què posàvem l'altre dia com a exemple contrari amb una xerrada que estàvem fent? Si vosaltres esteu tramitant uns expedients que la resolució que emeteu mai acabarà amb una altra administració perquè és una cosa com molt interna, mai acaba amb un recurs, mai acaba amb un element de conflictivitat, segurament són els últims que heu de passar amb electrònic. Els que no tindrien aquests elements serien dels primers que hauríeu d'intentar passar amb electrònic. Segon element important, la importància interadministrativa. Aquell expedient, aquella documentació, aquell informe que feu pot acabar amb una altra administració, que us ho requereix, esteu tramitant, per exemple, moltes coses vinculades amb la llei de simplificació, que són tramitacions compartides, administració local, administració de la Generalitat. Clar, us podeu trobar que a partir de l'octubre del 2016, d'aquest any, un ajuntament us digui, no, a mi m'envia com marca la llei, m'envia una resolució en format electrònic, no m'envia un paper firmat perquè jo... Per tant, la importància interadministrativa, això ho heu de tenir en compte a l'hora de prioritzar. Com també apunto que us trobareu la circumstància oposada, quan a vosaltres espereu un document electrònic i us arribi una resolució d'un ajuntament en paper, haureu de decidir la validesa que li doneu. En teoria, a partir d'octubre de 2016, la llei diu el que diu en quant als documents emesos amb suport paper. La importància d'interoperabilitat, que això lligaríem amb el tema de metadades, etc. La importància que aquell document quedi arxivat i que ho pugui reclamar una altra administració via algun dels sistemes d'interoperabilitat. Aquell document haurà d'estar preferiblement en format electrònic. O altres elements, que anem fent la llista cada cop més llarga. Com heu vist, tenim 700 i pico tràmits que ja comencem amb electrònic. D'aquests que ja s'inicien i es tramiten part d'ells amb electrònic, n'hi ha que tenen més interacció amb els ciutadans via format electrònic que format paper, i altres que els tenim amb electrònic però pràcticament ningú utilitza el format electrònic. Allà on tingueu col·lectius d'usuaris, clients, etc., que siguin més proclius a tramitar amb electrònic, el que ha iniciat un tràmit amb electrònic és previsible que vulgui rebre també tota la documentació en format electrònic. I format electrònic no és una digitalització simple d'un document a més en paper, sinó és una altra cosa. Per tant, allà on tingueu una interacció també amb els ciutadans
freqüent amb utilització de sol·licitud electrònica també seria un àmbit a prioritzar. Després hi ha alguns que per famílies de tràmits també podríem considerar que tenen una certa priorització, que seria tot l'àmbit sancionador, no? Per exemple, tot l'àmbit sancionador, home, és d'aquells que en la llista de prioritzacions hauríem d'anar passant amb valentia. Val. El següent seria en funció de la prioritat. Bueno, en aquí, evidentment, hem de verificar de més la disponibilitat en signatura electrònica dels càrrecs i comandament responsables, eh? La disponibilitat, la voluntat, l'interès, etc, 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 perquè ja alguna vegada quan hem presentat això algú ens ha comentat: "Sí, sí, però ja ara el meu cap no vol mai signar amb electrònic", eh? Doncs, no anem bé. Perquè, aviam, penseu que tot això que estem explicant, hi ha unitats que ho estan fent ja tot, eh? Hi ha unitats que no tenen problema perquè ja estan tramitant tot amb electrònic, complint pràcticament tots els requeriments que hem posat aquí, excepte els temes d'arxiu electrònic, perquè l'arxiu electrònic l'hem posat en marxa aquest any, eh? Però ja estan donant-li voltes a com integrar-se. Ja no és un tema nou. Per això alguns comenten: "Escolta, lo de firma electrònica a vegades és un problema". Doncs, bueno, doncs sí, aquí quan tinguem alguna unitat que hi ha resistències en aquest sentit, també s'hauran de solucionar. En funció d'aquestes prioritats, començar a treballar amb la descripció del procediment, important, incloent elements de simplificació, això ens aniríem amb altres temes de declaració responsable, etcètera, etcètera, que també potencia, eh, el procediment, no? I en aquí podeu trobar en la intranet de la nostra oficina alguns elements que us ajudaran de documentació sobre temes també de simplificació. Llavors, insistim, eh? Perquè amb això ja veieu que som bastant obsessius, la feina aquesta d'administració electrònica, ser obsessiu és molt pràctic. En referència a aquells expedients que ja tramiteu, que també és una anàlisi que heu de fer, alguns podeu estar bé amb electrònic, però en referència a el que ja feu amb electrònic, diu: "Estic bé, el 80% ho tramito amb electrònic", perfecte. Però llavors analitza com estàs amb arxiu, perquè segurament, previsiblement, no estàs del tot bé. Per tant, heu d'agafar el protocol aquest de gestió de documents electrònics i també analitzar què feu, què no feu, etc. I en el seu cas, si teniu algun back office, estudiar la possible modificació del back office que existeixi per projectar-ne un de nou o una adaptació en aquests requeriments. Aquesta seria l'agenda i llavors, en funció de les vostres disponibilitats pressupostàries, introduir aquesta agenda i introduir-la en un calendari. Això és tan molt fàcil de dir, molt més difícil d'executar. Però aquesta seria una mica la línia d'actuació que us suggerim. Amb algun element més. Potenciar les capacitats internes de la unitat en relació a l'administració electrònica i la gestió de documents electrònics. I metadades. Identificació dels experts interns. O en la vostra unitat o en un entorn molt proper, si esteu en un servei, en el mateix servei, o si no, compartint, necessiteu augmentar l'expertesa dels vostres equips en aquests temes. No us en sortireu si, diguéssim, d'alguna manera, vosaltres mateixos i bona part del vostre equip, d'aquí un any i mig, no és capaç desfer una mica la xerrada que han fet elles dues de forma resumida en la vostra unitat. Què utilitzem d'eines, quins impactes tenen les altres eines, com ha impactat la llei amb la tramitació, quin tipus de signatura electrònica tenim, com està classificat amb nivell de risc el nostre procediment, com està estructurat els nostres sistemes de metadades. Això d'aquí un any i mig o així haureu de tenir una mínima estructura en la vostra unitat
per construir aquesta explicació. Com ara sabeu explicar, que ara ens ho venen de registre, ens pugen els expedients, van a la taula de fulanito, fulanito revisa que amb la fotocòpia del DNI, horror, amb la fotocòpia del DNI revisa que les dades estiguin bé, etc. Això que ho sabeu explicar de les vostres unitats tots ara, d'aquí un any i mig, haureu de saber explicar en funció de les eines aquestes, això m'arriba per EACAT, perquè és tal, llavors EACAT ho integra amb tal, després tenim en el tramitador que va en el formulari ja mateix. Totes aquestes coses, que els que teniu back office, ja les sabeu explicar, les haureu de poder explicar. Això vol dir que heu d'augmentar la capacitat i l'expertesa de les vostres unitats en aquesta matèria. És una assignatura nova. Ho sento, però estem en el segle XXI i això va així. Jo no us explico la meva història. La poden explicar. I finalment, també hi ha un tema important, que és identificar, començar a pensar com us voleu relacionar amb els vostres clients, amb els vostres usuaris a mig termini. Hem vist una cosa, el 14.2 de la llei, que nosaltres interpretem que no entra en vigor, perdó, entra en vigor d'aquí un any, el 14.2, però no desplega efectes fins d'aquí dos anys, que també és una interpretació que té molta enjundia. O sigui, entra en vigor però no té efectes. Val. El 14.2 és el que fa obligatòria la tramitació electrònica per determinats col·lectius. Per exemple, les persones jurídiques, amb la nostra interpretació, a l'octubre del 2018 tindran l'obligació de relacionar-se amb l'administració exclusivament, obligació de relació exclusiva en matèria, a través de via electrònica. Les professions col·legiades, el mateix, tindran l'obligació de relacionar-se exclusivament. Per tant, haureu de definir una política de relació. Com ho relacioneu amb els vostres clients? Abans, em sembla que era la Rosa que deia, o la Ruth, les universitats hauran de definir com es volen relacionar amb els estudiants. Amb els estudiants els hi podries fixar una obligació de relació exclusiva amb administració electrònica. En alguns àmbits, aquí ja ara, l'any passat, el Departament de Cultura va decidir que les seves subvencions, els sol·licitants de les seves subvencions, només ho podien fer a través de mitjans electrònics. Ho han posat en marxa, ha funcionat com una seda, pràcticament cap problema. És a Gaur, em sembla, no?, que també es relaciona amb els seus usuaris exclusivament amb relació electrònica. Per tant, diguéssim, heu d'iniciar una reflexió a mig termini com us voleu relacionar, perquè això també us impactarà en aquestes decisions prèvies. I perquè hi ha una cosa evident, el que us acostumeu a tenir-ho tot en un sistema de gestió electrònica, voldreu que estigui tot en el sistema de gestió electrònica. I per tant, que tothom s'interessi. Aquesta és una mica l'agenda que definim, que evidentment l'haureu d'adaptar a les vostres realitats. Res més per la nostra part i estem a la vostra disposició per preguntes, aclariments, etc. També per la gent de Tortosa i de Lleida, que el que vulguin preguntar, em sembla, a través, en aquest cas, de la gent de l'escola. De mitjans electrònics. De mitjans electrònics, no d'última generació.